una altra vegada de nou, amics de la Fundació Alzheimer Catalunya. Avui amb la sessió que farem, tingueu a mà, posarem un coixí com aquest. Doncs tingueu a punt un coixí com aquest, d'acord? Vinga, doncs, anem a començar. Començarem, deixem el coixí a part, però començarem a escalfar una miqueta. Començarem movent les cames, aixecant cama dreta, cama esquerra. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Molt bé, anem avançant. Farem una mica més ràpid. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Cama dreta oberta, esquerra, dreta, esquerra. I continuem, dreta, esquerra. Dreta, esquerra, dreta, esquerra, dreta, esquerra, dreta, esquerra. Tornem a aixecar els genolls. 1, 2, 1, 2. Mobilitzem. Aquestes cames. Ara el que farem és estirar els genolls. Genoll dret, genoll esquerra. Vinga. Dreta, esquerra. Dreta, esquerra. Dreta, esquerra. Dreta, esquerra. Dreta, esquerra. Continuem. Una mica més. Molt bé. I deixem la cama dreta aixecada i la fem voltes. Sabeu que avui hem començat fort, una miqueta així energèticament, sense parar, per fer com una mica de cardio. Al revés. Vinga, l'altra cama, amunt i voltes. Fem cercles. Voltes, voltes, voltes. Vinga, al revés. Molt bé, parem. Tornem a començar els genolls. I aquesta vegada hi afegim les mans. La mà dreta toca el genoll esquerre i la mà esquerra toca el genoll dret. Vinga, i una mica ràpid. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Vinga, vinga. Per un moment. Aixequem el braç dret. Esquerra. Dreta. Esquerra. Dreta. Esquerra. Dreta. Esquerra. Vinga, continuem. Amunt. Amunt. Energia. Amunt. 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 Aleshores, fixeu-vos que el tronc també el fem girar. També el fem girar. I el cap també. Que giri tot. Si us maregeu, tanqueu els ulls. Girem, girem. Molt bé. Cada vegada menys, cada vegada menys, cada vegada menys. Molt bé. Parem. Agafeu el coixí, que havíem dit. Començarem posant el coixí entre els dos genolls. Començarem apretant el coixí. Apretant el coixí amb els dos genolls. Aguantem. 1, 2, 3, 4, 5. Parem, sense deixar anar, que no caigui. I continuem. Parem. Coixí. Parem. Coixí, apretant. Parem. Tornem-hi. Parem. Tornem-hi. Parem. Tornem. Molt bé. Tornem. Molt bé. Apretem. Parem.
tornar. Parem. Pressionem. Parem. Pressionem. Parem. Pressionem. Parem. Pressionem. Parem. Pressionem. Parem. Molt bé. Traiem el coixí entre els dos genolls i el anem a posar als turmells. Aguantem el coixí amb les cames. Seguim bé la cadira, i el coixí que quedi a nivell dels turmells. A partir d'aquí aixequem les dues cames a la vegada, controlant-les de manera que el coixí no caigui. Pugem, aguantem, 1, 2, 3, avall. Pugem, aguantem, 1, 2, 3, avall. Continuem. Amunt, 1, 2, 3, avall. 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 I amunt, 1, 2, 3, avall. Parem un momentet. Respirem una miqueta, agafem aire. Traiem, agafem aire. Traiem. I a la tercera tornem a pujar. Molt bé. I aleshores portem les cames cap als costats, controlant el coixí que no caigui. Un costat i cap a l'altre. Aguantem, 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 sobretot que no caigui. Molt bé. Parem. Traurem el coixí de les dues cames i fixeu-vos, deixem la cama dreta quasi estirada, amb la punta dels dits amunt, i hi posem el coixí a sobre. Aleshores, l'exercici es tracta d'aixecar la cama sense que caigui el coixí. Molt bé, amunt. Per tant, si ho feu molt ràpid, veureu que caurà. Per tant, no. Es tracta de controlar, deixar el coixí en una cama i que l'exercici s'executi lentament perquè el coixí no caigui. Amunt. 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 Quedem a dalt i portem la cama cap als cantons sense que caigui el coixí. Controlant, sense que caigui. Sense que caigui. Aguantant. Molt bé. Traiem el coixí, el canviem de cama, col·loquem la cama esquerra, col·loquem el coixí al damunt, ben col·locat, i el mateix control de l'extensió de la cama. Quan pugem, ho fem poquet a poquet, controladament, de manera que el coixí no s'escapi, no caigui, la punta dels dits cap a vosaltres, i sobretot que el coixí no s'escapi. Bé, amunt. Continuem, amunt. Continuem, amunt. Continuem, amunt. Vinga, amunt. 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 Molt bé. Vinga, una més. Amunt, ens quedem a dalt. I portem el coixí cap als costats. El moviment a poc, executant-lo a poc, de manera que el coixí no caigui. Vinga. Obrim, tanquem, poquet a poquet. Continuem. Molt bé. Baixem a poc.
treu el coixí, el posem damunt de la panxa, el que farem és passar les mans per damunt de les cuixes, per una mica relaxar les cames, desplaçem per aquí amunt, passem primer per una, per l'altra. És una mica allò per aliviar les cames després d'aquest exercici de quàdriceps, perquè vulguis que no cansa. Parem. Col·loquem els dos peus a davant, fixeu-vos. Les cames paral·leles amb els dos peus a davant. Aleshores, col·locarem el coixí damunt dels peus. I aleshores es tracta de controlar el moviment de les plantes dels peus, els moviments, pujant amunt i avall, els dos a la vegada, controlant que el coixí no caigui. Amunt. Amunt. Siguem molt conscients del moviment. Si ho feu molt ràpid, caurà. Per tant, es tracta de fer el moviment, ser-ne conscient i a poc a poc. Aleshores, ara el que farem és, fixeu-vos que ho faré sense coixí. Primer, sense coixí, el que estic fent és alternar els peus amunt i avall. Un puja, l'altre baixa. Llavors, el que farem és aplicar-hi el coixí, ho farem igual amb el coixí, però de manera que el coixí no toqui terra. O sigui, si ho feu massa fort, és possible que el coixí caigui. Ho hem de fer de forma controlada que el coixí no caigui. Vinga, amunt, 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 amunt. Un peu puja, l'altre baixa, un peu puja, l'altre baixa. Anem-nos alternant. Vinga, continuem, continuem, continuem. Molt bé, control del moviment. Vinga. Farem? No traiem els coixins, pugem les dues cames i ara ho farem amb les dues cames. Una puja i l'altra baixa, però de forma controlada. Si ho feu massa de cop, caurà el coixí. Per tant, molt lentament, fixeu-vos que la punta dels dits va cap a vosaltres. No estan avall, estan amunt cap a vosaltres. I anem movent les cames de manera controlada, sense que el coixí caigui. Són exercicis de control del moviment. Vinga. Continuem. Continuem. Parem al mig. Apaguem. Anem a buscar el coixí i el posem a damunt de les cuixes. Aleshores, les mans agafaran, en aquest cas jo estic amb un taburet, agafaran el taburet. Vosaltres, si esteu a la cadira, us agafeu bé el raspallar de la cadira. Aleshores, l'exercici es tracta d'ajuntar les dues cames i pujar amunt els dos genolls, aixecant el coixí. També el mateix, intentant evitar que el coixí caigui. Que feu control del moviment, intentant evitar que el coixí caigui. Us ajudarà molt si col·loqueu les mans ben recolzades que puguin ajudar a sostenir bé el tronc. Si ho feu sense les mans veureu que costa més. Es pot fer, però costa més. Si ho feu amb les mans ajudant-vos, l'exercici és més fàcil. Amunt. Amunt. Vinga, un parell més. Amunt. Vinga, l'última. Molt bé. Parem. Separem les cames, que quedin els genolls una a cada banda del coixí. I aleshores anem aixecant els genolls, però fixeu-vos que el coixí no caigui. Si aixeco gaire i vaig massa ràpid, el coixí caurà. Tornem a controlar el moviment sense que el coixí caigui. Continuem. Molt bé. Parem. Col·locarem el coixí, fixeu-vos, a damunt del genoll dret. Aleshores, el que faré és fer voltes amb el genoll, sense que el peu toqui terra, i sense que el coixí caigui. Controlant el moviment de la cama. Si vaig massa ràpid, caurà. Vaig primer cap a un costat, les mans, si voleu que s'agafin la cadira. Al revés. Vinga. Amunt. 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 Molt bé. Canvi.
cama, ens hi posem el coixí al damunt de la cuixa esquerra i moviments de rotació. Fem voltes al revés. Amunt. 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 Que no caigui el coixí, control. Pareu-hi tensió. Ai, com cau. Ai, uf, adiós, ha caigut. Pareu. Molt bé. Això és el que a priori no pot passar. Molt bé. Anem pels braços. Comencem agafant el coixí amb les dues mans, a davant que quedi evident a nivell del pit. Comencem. Dobleguem els braços, portem el coixí al pit. Fixeu-vos que els colzes es mantenen oberts. O sigui, no es tracta de fer així, sinó els colzes ben oberts. Enrere, cap al pit i endavant. Enrere, cap al pit, endavant. Vinga, continuem. Enrere, endavant. Que no decaiguin els braços, colzes ben oberts. Vinga, continuem. Enrere, endavant. Enrere, endavant. Enrere, endavant. Endavant, enrere. Deixem un moment, que els braços també descansen. Mobilitzem una miqueta els ombros, sense gaire moviment, miqueta. Lleugerament. Molt. Parem. Tornem a pujar els colzes, el coixí al pit, i en aquesta ocasió anem cap amunt. Per damunt del cap i tornem avall. Fixeu-vos, obrim els colzes en fora. Amunt, colzes oberts. Amunt, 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 amunt. Continuem. Amunt, amunt, amunt. Vinga. Amunt, amunt, baixem. Molt bé. Parem un moment. Mobilitzem una mica les espatlles, alternant-les. Molt bé. Col·loquem una altra vegada el coixí davant, braços endavant. I el que farem són rotacions, o sigui, anem aplanant el coixí cap a un costat i cap a l'altre. Rotacions cap a un costat i cap a l'altre. Vinga, continuem. Continuem. Baixem un moment. Aleshores, col·locarem el coixí a la mà dreta. Llavors, el que es tracta és d'anar portant la mà cap als cantons sense que el coixí caigui. També controlant el moviment. Fixeu-vos que el braç sempre va a nivell de l'espatlla, a nivell del pit. Que no decaigui. Al mig, canviem de braç, mateix, obrim i tornem. Que no decaigui. Mig, baixem. Anem. Aixecant els braços, mobilitzem les espatlles i inclús podem
Tirar-los endavant i enrere per relaxar una miqueta. Molt bé. Col·loquem el coixí a la mà dreta. Aleshores, el que fem és un moviment ràpid. Sabeu que el que faig és fer-lo en avall i ràpid cap amunt. Pujo, el faig en avall i ràpid cap amunt. Vinga, amunt, avall i ràpid cap amunt. Que no caigui. Amunt, avall, ràpid. Això és el que passa si no sap prou bé. Amunt, avall i ràpid cap amunt. Amunt, avall i ràpid cap amunt. Vinga. Epa, que se va. Amunt, avall i ràpid cap amunt. No és tan fàcil, Vinga, amunt, avall i ràpid cap amunt. Amunt, avall i ràpid cap amunt. Perquè s'escapa, és el que li fa. Ara, amunt, avall, ràpid cap amunt. Així. Ara, que s'escapa. Molt bé. Vinga, i ara amb l'altra mà. La mà oberta, així. Amunt, avall i ràpid cap amunt. Amunt, avall i ràpid cap amunt. Sabeu que ens obliga inclús el moviment del tronc per controlar que s'escapa. Tot el moviment del tronc. Molt bé. No m'ha anat massa bé, Amunt, avall, ara. Amunt, avall, ràpid cap amunt. Molt bé. Molt bé. Així. Amunt, avall, ràpid cap amunt. Amunt, avall, ràpid cap amunt. Amunt, avall, ràpid cap amunt. Amunt, avall, amunt. Molt bé. Parem. Agafem el coixí per la punta. Cap aquí davant. El tronc en recte i fem rotacions cap al costat i cap a l'altre. Girem el tronc. Rotació, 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 rotació. Molt bé. Baixem, posem el coixí per damunt del cap amb els colzes ben oberts, que no queden ballarines, colzes ben oberts, amb el coixí al cap, i pugem-lo per damunt del cap, estirant bé els braços. Estirem en recte, baixem, farem un moment, anirem per l'últim exercici, col·locarem les cames davant, els braços amunt, estirarem cames i les mans baixaran cap als genolls. Pugem cames, baixem braços. Perquè aquest és un exercici de tot el tronc, de tot el cos, sobretot abdominals. Baixem, deixarem. Ja el coixí, deixem caure els braços, ens espolsem una mica per relaxar-los. Col·locarem la mà dreta, que ens fregarà tota l'espatlla esquerra. Com si li fes un petit massatge, per ajudar a relaxar-se. En canvi, ho farem amb l'altre braç. Molt bé. Parem, deixem caure els braços. Deixem caure. Molt bé. Col·locarem les cames endavant, semiestirades, i les mans que aniran cap a buscar els peus, estirant l'esquena, estirant els braços i estirant les cames. Estirem tot, i el cap enfonsat. Estirem i respirem.
aixecar-se, pujarem els braços, trobarem cames, pugem, agafem aire, ens estirem, traiem l'aire, ens estirem, traiem l'aire i movem-nos. Baixem. Agafem aire, traiem, movem-nos com si fóssim un arbre, avall, i l'última. Baixem, parem, i per avui ja estarem. Espero que us hagi agradat, ha sigut així una mica diferent. Avui també hem treballat més que res el control damunt del moviment, d'acord? Ja veieu que hem servit objectes casolans, un coixí, altres vegades hem fet servir pilotetes, etc. És el que tenim a mà quan estem confinats a casa. Per tant, doncs, aprofitem el material que tenim a casa, en aquest cas és un coixí, d'acord? Una abraçada molt forta i ens veurem la propera vegada, el proper vídeo, d'acord? Vinga, adeu, que vagi molt bé, adeu.